Així com veus, es trobava avui al llit del torrent de Sant Miquel, amb voluntaris ben equipats que han desafiat el sol i la calor per una bona causa. Molta brutor, molt de plàstic, i ara en arribar a les pluies, pues, tot aquest plàstic pegarà dins la mà i és el que volem evitar. I costa treure-lo, m'està costant una mica, però bueno, a poc a poc. Si fem un tros, pues, ja estarà net aquest tros. L'acció també ha tingut un caire divulgatiu sobre la importància de no embrutar en lloc i manco els torrents. Han trobat de tot, molt de plàstic, molt de tauletes, però han d'estirar-se sobre els esfumadors. Han trobat moltes colilles, molts cartons de tabac, els plàstics, i ja que fumen, per favor, que no ho tirin. El de Sant Miquel és un dels torrents que el govern ha de fer net pròximament, a petició de l'Ajuntament de Sa Pobla. El de Muro també ha demanat que ho faci quan passa pel seu municipi. Les Balears tenen 1.000 quilòmetres de torrents. Fins del 31 de juliol se n'havien fet nets 40, tot i semblar una xifra baixa. Tot té un per què, segons el govern. No té cap sentit fer aquestes intervencions a tota la xarxa de torrents de 1.000 quilòmetres. Nosaltres el que fem és, per evitar riscos, anar en aquelles zones on és necessari anar. En 4 anys, amb una continuïtat de fer tasques en els diferents torrents, els diferents punts, que això ens permet veure que, per exemple, les pluies de l'altre dia, que alguns jocs van ser molt intenses, han funcionat bé. O en casos de pluies normals també, jo poden dir que els torrents estan bé. Els torrents estan bé sempre que hi hagi pluges moderades. A Mangual admet que hi ha zones que, per molt que es facin net, tanmateix, sempre seran inundables.